Jaume Pol sia el president de Unitat Catalana. La manifestació és una commemoració per al Tractat del Pirineu, però hi ha reivindicacions precises. Sí, bé, cada any doncs, cau també amb això que se'n diu el Correyenga. El Correyenga va ser una cosa que se va fer a tots els països catalans, de València, donc, Catalunya, les Illes, per reivindicar un estatut o l'oficialitat o la cooficialitat de la llengua catalana. Això era molt lligat a la llengua. Però també, donc, les dues coses, commemoració del Tractat dels Pirineus i això de defensa de la llengua, els catalans del nord n'han fet en aquesta manifestació una reivindicació més global, és a dir que a més de la llengua també reivindiquem la identitat i el territori català de Catalunya Nord com sent també un territori dels països catalans. Donc és una reivindicació a nivell de la llengua, però també a nivell del territori. On veig que a l'hora d'ara hi ha problemes, per exemple a Elna, entre la municipalitat i d'altres i la prefectura per la llengua. Sí, escolta, la prefectura actualment es empipa sobre dos temes. El tema és això de trencar les deliberacions que permetien als consellers elegits a pobles com Elna, com els Banys d'Arles, de poder s'expressar en català, encara que sigui traduït en francès, de poder s'expressar en català. Donc això és portat al jutjament. Pensi que els municipis guanyaran contra la prefectura. I l'altra cosa és el tancament de passos fronterers tancats, doncs, per exemple, a Banyuls, al coll de Banyuls, però també entre les Illes i la Vajol, i a Cerdanya n'hi ha dos també de tancats. I això és voluntat de la prefectura dels Pirineus Orientals, que tenen ordre, segur, però són ells que... I, bon, donc, tenim un enfrontament actualment contra el prefecte, el nou prefecte. D'acord, gràcies, merci.